I en aquest programa especial de Sant Jordi, evidentment, qui no podria faltar és un dels autors de referència a casa nostra des de fa ja alguns anys, en Genís Cinca. Genís Cinca, que ens aporta una novetat editorial des de fa ja uns mesos en circulació, que és aquest cavaller Floyd, que tots identifiquem pel nom de Floyd, aquell famós massatge post-aftershave, després de l'afaitat, en el qual aquí ens el mostra. Genís, benvingut. Moltes gràcies. Aquest és el famós massatge. Sí, agafa'l. Que, sí, posarem aquí al costat del llibre. Ja, és que la gent identifica això. Identifica el color també, sí. El color. Mm. Aquells que l'han provat saben doncs, que no és massa agradable el pas per la cara, tot i que el Genís sí que li troba d'agradable. A mi sí. Com ho expliques això? No, jo ho explico, no ho sé, a la pràctica. O sigui, jo quan em tallo, em tallo sovint, perquè m'he d'afaitar molt sovint, i aleshores, quan em tallo, m'aplico el Floyd i la ferida es cauteritza. O sigui, realment... Però la sensació d'entrada és de dolor, no? És l'alcohol que pica. Això pica que fa por. Però que t'agrada que et piqui? A mi m'encanta. Ah, bé, així ens hi ha. Vull dir, contra masoquismes voluntaris. És veritat que és una mica massoca, però no ho sé, a mi m'agrada. És la sensació d'una època i em recorda també el meu avi. Ah, això sí. A molta gent el connecta amb un altre temps, no? L'olor aquesta del Floyd és fortíssima i també et porta a una altra època. Ara, evidentment, això no té tanta sortida, però a l'època va provocar una revolució cosmètica masculina molt important. Imagina. I això és el que hi ha al darrere d'aquest gran personatge, que és en J.B. Sandrós. Va ser ell el creador o el seu pare? El seu pare. O en família? Va ser el seu pare, eh? El seu pare i el seu tiet. I per què la biografia és del fill i no del pare? Perquè dona més? Perquè té més... Perquè el pare va morir quan tenia 57 anys d'un atac de cor, i això fa que aquest noi, que aleshores en tenia 19, passés a l'acte a ser el gerent de l'empresa, amb 19 anys, fixa-t'hi, eh? Per tant, l'empresa va créixer amb ell. I aleshores ell es troba que és un noi molt jove, que ha acabat els estudis mercantils, perquè ja evidentment anava encarat, ja treballava colze a colze amb el seu pare, al carrer Rocafort de Barcelona, una gent que havia vingut de Valls a provar sort, i havien obert barberia, els havia anat bé perquè havien creat això, provoca un trasbals en la cosmètica masculina, i ell de sobte, a l'any 37 es troba amb aquest pare que mor i per tant, ostres, enmig de la guerra, en un moment delicadíssim, comença es carrega a l'esquena tota l'empresa, Auron Scientifical, amb un interès internacional per fer que el producte, que ja es començava a vendre a l'estranger, tingués èxit. I és ell, amb aquesta empenta i amb aquesta imatge tan personal que té, de crear-se una marca, en sabia un niu, de vendre productes, comença a convertir-se en mecenes. Comença a invertir, sempre utilitzo el verb dilapidar, perquè dilapida una muntanya de diners, tots els que fa, i en va fer molts, el Floyd, els inverteix en cultura. El seu patrimoni ve del negoci? Ve del negoci iniciat pel seu pare? O hi ha altre patrimoni familiar? Totalment. Floyd. Floyd, només Floyd. Bé, i els productes, tota la gamma de productes que se'n desprèn. O sigui, hi ha gent que ara recordarà la Colònia 12. Hi ha gent que recorda l'Auroquina. L'Auroquina era un producte perquè els cabells blancs, generalment dels senyors, però les senyores també ho feien servir. Quan el senyor ho tenia a casa, l'Auroquina feia que el cabell no s'esgrugueís. I agafava aquell to més blanquinós, un to més brillant, protegia el cabell perquè portava una sèrie d'elements químics que feia que el cabell no es quedés de color groc i agafés una tonalitat fins i tot blavosa, un blanc blau. Era Lucía Bosé, eh? No tant, se li ha anat una mica a la mà, però l'Auroquina era un producte que a l'època va tenir molt èxit, la Colònia 12... Tenia la patent, bé, tenia la concessió de marca d'Eau de Rochas, que era el perfum Rochas, a l'època era el Chanel número 5 d'avui, no? Sí, sí, que no sé si el Chanel número 5 encara té tant èxit, però el Rochas era un producte que li va donar molts diners perquè tenia aquesta representació a nivell espanyol.
Això li va donar molts diners al Cendrós, i també hi havia un altre producte que va sortir després d'aquest, que és el Floyd Blue, que va ser la colònia, que era tota blava. Sí. Ja, això encara es ven als supermercats. Jo crec que sí, és deu ser el darrer producte, el més nou. No, és simultani, és gairebé simultani després a aquest, sí, més cap als anys 50, però per resumir-ho, això és l'únic de la gamma Cendrós que es va vendre sempre bé. Fins a tal punt que quan es ven, quan l'any 78 el Cendrós, veient que això s'acaba, s'ho ven a la Revlon, avui dia la Revlon, la casa Revlon, famosíssima, americana, encara ho produeix, encara ho fabrica. O sigui, que qui vulgui pot anar a comprar el Floyd. Encara es comercialitza amb amb el mateix nom i el mateix... La mateixa recepta, deu ser la mateixa composició, no? Exactament igual. Sí, només que ho comercialitza una altra empresa. I el mateix format. El mateix format. O sigui, la foto d'aquest senyor que s'afaita, aquí aquesta... Jo ara en tinc dues, aquesta és la gastada, però la que encara se'm conserva bé la tinc a casa guardada, a pany forrellat gairebé perquè se'm gasta. Però a part d'ara... La gent m'ho obre, jo vaig a firmar els llibres i, escolti, que jo també, el meu deixi-me avi... Deixi-m'olorar, es mulla i, clar, això ja saps que m'agrada molt. A mi m'agrada molt la gent, a mi m'agrada que vinguin amb el llibre i els hi firmes i, ostres, és fantàstic. Molt bé, aquest perquè, llibre... escolta'm... Sí... Això està anant molt bé, eh? Està anant molt bé. 600 pàgines, els he de confessar, li he dit amb el Genís, jo habitualment abans una, 602. 600 de text i després n'hi ha unes quantes amb l'índex, no? Sí. Amb els noms. L'índex onomàstic, sí. Sí, que per cert, mirant l'índex et surten... Esclar, aquest senyor és bastant contemporani, va morir fa 30 anys, va morir 86. El 86, clar, hi ha noms que... 30 anys, sí, sí. Ha tingut relació amb molta gent, Mascial de Vedre, Raimon, etc. No? Tothom, sí. Això ens introduiria el tema de mecenatge. Per dir-ho, aquest senyor va dilapidar la seva fortuna, per dir-ho d'alguna manera... No, per dir-ho de la manera. De la manera, sí. En fent de mecenes. Però això és ja en la recta final, diguem-ne, no. O no, ja... Quan, simultàniament, mentre estava produint, ja dilapidava, posant... Sí. Ell... Des dels anys 40 s'adona que tant per procedència com per educació porta dintre seu un impuls que els altres empresaris pertanyents a la burgesia catalana no tenen, que és una lògica d'implicació amb la cultura pròpia, que encara que hagin guanyat els franquistes s'adona que la seva cultura està sent esclafada per aquest règim dictatorial del general Franco i que la cultura catalana, al darrere del general Franco, hi ha un interès específic d'eliminar-nos com a catalans. Anem a recordar això una vegada i una altra, per favor, no us n'oblideu. Això, com tu has dit, és molt recent. L'índex onomàstic t'indica que això era fa 4 dies. Als anys 40 ell comença... Per tant, a convertir-se, a invertir diners propis, feia un gest molt típic, era treure's el talonari, escolta'm, vull fer un llibre sobre poesia catalana, què val? T'ho pago. Comença a implicar-se amb l'Institut d'Estudis Catalans, amb l'IEC, amb el Ramon Aramon, que és una mena d'alter ego intel·lectual d'ell. S'adona que no hi ha una activitat, una acció que col·lectivament... pugui anar a favor d'aquesta recuperació cultural, a favor dels autors del país, a favor d'un premi literari que creu que hi ha d'haver per poder-se equiparar al Premi Nadal de novel·la. I s'inventa el Premi Sant Jordi de novel·la. És molt important, o sigui, són accions que... I és un dels fundadors d'Òmnium Cultural, un dels 5 fundadors. Clar, Francesc, o sigui, va tan bé. Funciona també el Premi Sant Jordi, revitalitza la nit de Santa Llúcia, que es prohibia sovint la mateixa nit per la policia i aleshores se n'havien d'anar cap a un altre hotel o a casa d'algun particular a celebrar la nit de les lletres catalanes. Clar, perquè això era una manifestació nacionalista. No, és que tot això ho hem de recordar. Sí, però no és una... Com t'ho diria? No és un caprici nacionalista. És una... lliçó de supervivència. Ho entens? Sí, sí, a l'època que estàvem. Tot això que feia el Cendrós no ho fa per fer-se el maco. O fer-se el merda, que es diu.
Ho fa per una raó de supervivència, perquè ell recorda que de jove el seu pare era subscriptor de l'editorial Proa i que Proa està vivint exiliada a Perpinyà. Què fa l'any 64? Agafa el seu xofer. Els personatges secundaris són molt importants en aquesta història. Aquest xofer, el Santiago, és sensacional, perquè era un tio que deia, ostres, que el meu jefe és un tio que té dos pebrots i que se'ns n'anirem a Perpinyà, i compra l'editorial Proa i la retorna, la repatria a Barcelona. Això és una aventura. Narrativament, clar, el llibre funciona molt bé perquè narrativament explicar això és fantàstic. M'entens? I a darrere hi ha el Floyd. És que és, una, és això, que vingui l'Spielberg, que vingui l'Spielberg i me'n faci una pel·lícula, perquè això és extraordinari. I a més... En Floyd t'empezo todo, que diria el Piqué, no? En Floyd t'empezo todo. Perquè vas aquí, és l'origen de tot, dels diners. Tornant un moment a l'Òmnium Cultural, com que el Premi Sant Jordi, és que tot això és en paral·lel, és un home que és un personatge, a mi m'agrada molt perquè ens recorda molt la vida que tenim avui dia. Has de fer moltes coses i has de ser, oh, és que ets a tot arreu, a mi m'ho diuen això. Et veiem a tots els programes. Bueno, però és que s'ha de fer això. Has d'estar a tot arreu, no dir que no a res, perquè tot és important, entens? Tot és important, i aquesta passió, la manera d'entendre la vida, ha de ser així, perquè si no, no farem res. I aquest personatge, perdona que et talli, ho demostra. I aquell èxit del Premi Sant Jordi de novel·la és molt important, perquè li dona la pista definitiva de dir, ostres, tenim l'oportunitat, els 5 empresaris que ho fan, que permeten fer-ho, el talonari, què val això? A ell se li acut l'idea de dir, ostres, i si a nivell col·lectiu poguessin fer una entitat que a través de diversos socis poguéssim tenir una societat civil que estengués la idea d'aquesta supervivència cultural i promocionar la cultura catalana i els nostres autors i la llengua, que s'estava perdent. És que això ens ha anat, Francesc, això ens ha anat d'un pèl, això ens ha anat de 3 o 4 anys més, Va defensar la llengua i va començar a donar recolzament a la cançó catalana. Sí, allò que deia era Òmnium Cultural. Aquella altra associació era Òmnium Cultural, que va anar molt bé. I després passa això que dius. Raimon. Però Raimon és un de tants exemples del perquè Cendrós, de perquè aquest cavaller Floyd ha passat desapercebut fins avui dia. Perquè en Cendrós va patrocinar directament el debut d'en Raimon a París, abans del famós disc de l'Olímpia, que tu el deus tenir, molta gent el té a casa, el un llibre mític, un llibre llegendari, perquè és un disc important, del recital que va fer el Raimon el mes de juny de l'any 66, però és que el mes d'abril, 2 mesos anteriors, el Raimon ja havia debutat a París de la mà d'en Cendrós, amb 5.000 francs que va invertir aquest senyor. Què val això? Pum! Per què no consta? Perquè ho feia en nom d'Òmnium Cultural, i aleshores les esquerres no veien amb bons ulls l'acció catalanista d'Òmnium Cultural, perquè estava capitanejada per burgesos. En aquest país tenim molts problemes, però aquest és un dels principals. Clar, vull dir, com fas entendre la CUP avui que aquest país va sobreassistir? No, però la CUP hi ha gent molt llesta, Ja ho entenen. No són aquests. No són aquests. No, però ho fas bé. Va ser la burgesia, precisament, la que va defensar inicialment, la que va apostar pel catalanisme. Pel Raimon. Pel catalanisme. Pel catalanisme. També. A veure, Francesc, aquí no sobra ningú. Aquí no sobra ningú. O fem força tots junts, i aquests ho demostren, o aquí no farem res. Això és així, i aquests ho demostren. Perquè més desunits del que estaven és impossible, perquè ell té 3 problemes. El primer és la seva pròpia classe, que els burgesos no el podien ni veure, perquè feia el que per principis no feien ells. Que deia, però escolta'm, tu et dius Puig o et dius Puig? Quan te'n vas a Madrid. Vull dir, no fem el ridícul. Sigues tu mateix, aplica't a la teva cultura i després, perfecte, agermanem les altres tot el que vulguis, però això la CUP sí que ho entén. No, és que hem de... almenys és gent que llegeix i que s'informa. Quan estàs informat, pots veure la teva existència d'una manera molt més àmplia
i molt més oberta. És que... I potser no es pot comparar la societat actual amb la societat dels anys 50, potser 60... No. Tens raó, potser no. Clar, potser, és diferent. No, sí, i el paper que tenia la burgesia en aquella època, el que té avui dia, si existeix burgesia, se'n diria capitalisme, diferent, vull dir, és un altre món. Sí, és no, un debat interessant aquest, eh? És un debat interessant, perquè, esclar, sorprèn molt... És que, saps què passa? Que també com a periodistes... que jo sóc periodista, eh? I com a periodistes funcionem molt amb tòpics i a vegades passen per bones certes convencions que no ho són. No? És com allò de, oh, és que menjar ous cada dia no és bo. Però qui ho ha dit, això? La senyora aquesta que va morir poc de 116 anys, jo cada matí... 3 ous cada dia, diu. Jo també ho faig, això. 3 ous cada dia. M'acabo de fotre una truita de 3 ous. Però demà te'n fotràs una altra. Home, perquè esclar, demà viuràs, molts... viuràs 116 anys, eh? Demà ja... No, jo dic amb el símil de la senyora aquesta italiana. Jo tinc 46 anys, com em veus? Bé, bé, fantàstic. Floyd. I 3 ous. 3 ous. Això el Sol Santos també ho feia, m'ha fet gràcia. Parlem de la construcció del llibre, Genís, perquè se'ns està anant el temps, malauradament. Bé. Hi ha tantes coses que m'agradaria parlar. La construcció del llibre, vas parlar fins a l'últim moment amb la vídua. Sí, pobreta. Que és la que ha donat, ha facilitat molta informació, imagino, o no. Tenia 90 anys ja. 94. 94 anys. Sí, va morir amb 94, 93, 94. Però els contactes que van ser quan en tenia 90 o així? Sí. Els contactes amb ella, ella ja en tenia 90. Sí. Com estava de memòria? Perfecte. Va ajudar molt, doncs. Home, i tant. Això és principal. És que, de fet, arrel de conèixer-la amb ella, em va donar la pista, la més important, per construir, m'agrada molt que hagis aplicat la paraula, construir el llibre. Perquè aquesta biografia jo volia que fos viva. I jo entenc els textos d'una manera molt biològica. Quan el lector llegeix el llibre, ha de sentir que allò és un devessall d'existència viva. I aquesta biografia no s'ha fet a partir de papers, que també. Perquè tot està comprovat, tot això que t'estic dient, ho puc demostrar en papers. I aquí hi ha, en el plec de fotografies, hi ha la demostració de tot això. Però, sobretot, està feta en base a més de 60 entrevistes a protagonistes que expliquen directament quina és aquesta història. D'acord? Per exemple, ara tu aquí obres una pàgina on s'hi veuen, ara m'has canviat de pàgina, però aquesta és la pàgina on aquí, per exemple, hi veiem els cendrós al centre. Ara veig que m'he deixat les ulleres. Bé, em posaré aquestes, no us espanteu, eh? Són ulleres de sol, és perquè si no no m'hi veig. Bé, aquí, per exemple, a la pàgina central hi ha el cendrós que està parlant amb el Millet, just aquí, una mica més avall, el teu dit, aquest, aquí, molt bé. Aquí, aquest que vas assenyalar és el Cendrós, perfecte, al centre hi ha el Millet i cap allà hi ha el Riera. Aquests tres són tres dels fundadors d'Òmnium. I fixa't que van amb pajarita. És molt important això. Perquè ells van entendre que no havien perdut la guerra i que es prendrien amb una certa alegria, amb felicitat, el fet de recuperar la cultura catalana. Entens? I aquest aspecte de caràcter, d'un gran caràcter, de dir, nosaltres no ens mostrarem ni a les fotografies, però aquí ve el tema que t'he comentat abans de la corbata, Això no saben els telespectadors que m'he posat corbata per ell. No, però... No m'ho ha demanat, però ell ha dit, em poso la corbata. Jo li he dit al Francesc, dic, jo et recomano que et posis corbata perquè et dona un toc, que estàs molt bé amb corbata, eh? Moltes gràcies, gent. Estàs molt bé. Gràcies, sí. I és una mica... aquests personatges que diuen no vull sortir despenjat ni pengim-penjam, però no vas pengim-penjam, però sota el franquisme mostrar-se... Les formes sí. Eren molt importants, perquè arribava la policia a la seu d'Òmnium Cultural i deia, ostres, aquests tios estan contents de fer el que fan, no estan patint, que patien i molt, perquè a més de la dilapidació de tots aquests diners per fer l'Òmnium, la policia et venia i et tancava l'entitat, multes i més multes, una sobre l'altra, van pagar molts calés aquesta gent. Censura molts llibres per tot arreu, en proa, quan adquireix proa, els censuren per tot arreu, cada llibre és una batalla, sempre contents, somrients, amb corbata, i dient, aquí qui és el que ha perdut la guerra? Van ser els precursors de la revolució del somriure, doncs. No? Doncs mira, rius. està ben lligat. Bé, doncs bé, ara s'ha relacionat molt. Fantàstic. No sé quan, amb la deriva que portarà, no ho sé, però en principi... Jo sí que ho sé. Sí? Això no pot tenir cap altre final. Quin és el final? Home!
un estat propi, és que si no desapareixerem. Quin any? 2029. 2029? Sí. I per què aquesta data? Per Alexandre Deulofeu. I d'ara passa com que no llegim, no sabeu res. No llegiu, i el Deulofeu és el que preveu el final de la URSS, que és el final de l'imperi rus, tal com preveu el final de l'imperi espanyol, que és el 2029. I d'aquí el 29, Catalunya com viurà? Com ara. Amb el trasbal d'aquests darrers anys? Però si no res, això, home. Aquí hem viscut una guerra civil. Això és un altre llibre, Genís. Això és un altre llibre. Bé, però és el mateix tema. És el mateix tema. És un problema de caràcter nostre, eh? Aquí fa falta més personalitat, no és caràcter, és personalitat. És unió, hem d'estar units, ens hem d'estimar més, Saps què passa? Saps per què té èxit aquest llibre? Això està en quarta edició, se n'han venut 5.500. Perquè això t'explica, això és una mica la solució. Jo penso que tothom hauria de llegir aquest llibre, perquè t'agafen uns ànims i t'agafa una cosa de dir, ostres, és que t'adones que els catalans no som rates? T'adones que els catalans no són pessimistes? Trenca molts tòpics, evidentment. Home! Trenca tòpics amb la realitat, que trenca tòpics de tota la vida. Fes-me cas. Genís, és un plaer, estaríem parlant molta estona perquè hi ha molt a parlar, però el temps se'ns posa a sobre. Molt bé, com sempre. Esperem retrobar-nos ben aviat amb una altra obra també original com aquestes. Gràcies, adéu-siau. Gràcies a tu, gràcies. Gràcies a vostès també per l'atenció. Continua el programa.